més a més, allà de secundària, grups ja alts, hi ha uns grups naturals fets. Aleshores, el fet d'intentar bueno, de provocar que siguin grups homogenis genera molta tensió. És el problema. Rebuig a fer grups amb gent que ja està, diguem, exclosa per l'experiència vital que han tingut. Què fem? S'ha de trencar. Ells també s'han de créixer, no? I s'han de donar compte que la vida, diríem, tot tocarà treballar amb gent, que una cosa és treballar i una altra cosa és tenir amics, no? Llavors, bueno, la vida tocarà treballar amb gent que no et coneixes. Per tant, jo t'entenc, eh? Has de buscar situacions, exemples, activitats, vídeos, etcètera, etcètera, que et permetin mostrar la necessitat de treballar de manera cooperativa i que treballar de manera cooperativa aconsegueixen determinades quan hi ha determinades qualitats. És com els mestres que diuen, no tinc ganes de canviar, no? Bueno, provem a veure què passa, no? I a més és que has de desenvolupar determinades competències que és que si no, no les tindrà. Per un alumne, quan tu el fas treballar de manera cooperativa, has de treballar més, eh? Llavors, hi ha molts comentaris, quan es col·loques en grup, que et diuen, oh, profe, ara sí que ens estàs fent treballar, i en canvi tu, mira, sense fer res, no? Quan abans tu eres el que... Sí, saps? Sí, però amb els meus amics, amb aquest no s'ha de fer. Ja. Però no, el joc no és aquest. Sí, possiblement. Sí. Possiblement l'hauríem d'anar a cap atràs i recordar el que han dit, que és l'abonament. I si aquesta tasca prèvia no la fem, moltes voltes els alumnes pensen el profe ha fet un curset, ara ja sí, que experimenta. Bé, no els expliquem, val la pena que l'alumne sigui, mira, va, anem a la piscina, no? I seria la tasca de l'abonament que està aquí. Si te la creus, eh? No, no, perquè dic perquè com que implica tants canvis per ells i per tu, has estat realment convençut de dir, bueno, vaig a provar sabent que m'equivocaré, sabent que em generaré nous problemes perquè se te'n generen de nous, eh? Perquè et trontolla moltes coses. Però bueno, no passa res. Vull dir, hi ha molta gent que és cooperativa i que se n'en surt, eh? És qüestió de començar, caus, t'aixeques, continues, no? I, bueno, tirem endavant, no? I jo no surt. Tens a quan dies que l'alumne diu, oh, professor, sí que has treballat, jo crec que com a mestres també quan te poses dius, oh, mare meva, això no és el duro llibre de text, eh, això... Però jo també m'agradaria que tu, com a més experta, comentaris per a que la gent s'anime, la satisfacció que queda com a docent de fer este tipus de treball. Home, a mi m'agrada més, jo m'ho passo més bé. Jo m'ho passo més bé, eh? Vull dir, m'ho passo més bé, és més divertit, per nosaltres és més engrescador, clar. És que la relació amb l'alumnat canvia, la possibilitat de parlar de tu a tu, de conèixer-lo, d'ajudar-lo, de motivar-lo, clar, et genera una complicitat, és a dir, amb l'exigència, no? Perquè és el que us deia abans, al final, bueno, és a dir, és a dir, posem molt més fàcil, et puc exigir molt més, puc adaptar-me molt més amb tu i, bueno, i entre tot ens ho passem molt bé. Per tant, des del punt de vista del professor és molt més engrescador, fins i tot pel tipus de plantejaments que et porta, no? De dir, bueno, doncs va, doncs ara vaig a provar de donar les classes de determinada manera, o ara hauria d'introduir aquest material perquè penso que en aquells els hi pot anar bé per tal cosa, o ara penso que m'aniria bé, doncs mira, per què no, jo què sé, organitzo, jo què sé, si sempre estem en grups, en equips heterogenis, doncs ara organitzaré, jo què sé, equips espontanis homogenis per treballar determinades coses, és a dir, sempre t'està portant a replantejar-te coses de la pràctica, a provar, no? I per tant, bueno, jo crec que t'ajuda a reflexionar. I amb això no vull dir, abans que se m'oblidi una cosa, que podeu començar, és a dir, que la idea és que tu et vas replantejant coses, però que també des del llibre de text i des dels exercicis pots començar a fer treball cooperatiu, és a dir, no us espanti, eh? Quan comenceu i comenceu a provar estructures, tu pots fer una classe expositiva normal, val? O pots demanar als alumnes que treballin amb el llibre del text i fer amb ells, doncs, jo què sé, lectura compartida i a partir d'aquí fer les activitats del llibre de text, amb una estructura simple, eh? És a dir, ara fem un llapis al mig. Tenim quatre exercicis, som un grup de quatre, hem acabat de fer l'explicació, tenim els exercicis, doncs vinga, va, fem llapisos al mig. Cadascun dels components del grup és allò que és responsable d'un exercici, molt bé. Aquest que és responsable comença, llapisos al mig, diu com s'ha de resoldre, els altres participen, ara fem el llapis, tothom escriu, m'enteneu, és a dir, que no cal fer grans projectes per fer treball cooperatiu, és a dir, que podem començar sense desestabilitzar-nos massa, val? Amb el que fem habitualment a l'aula. I després, si tenim un projecte que normalment posem en joc, doncs aquest projecte introduïm estructures simples, és a dir, que per això et deia que és piano, piano, eh? No es pot començar
a fer-ho tot, no? Perquè si no és que em generaria molt desequilibri, eh? I t'ho passes infinitament més, però bueno, també t'estresses més, però no? T'ho passes més bé. Sí, en ese sentit, el propi pensa que era dia o dia, no? No planifiqueu lliçons de treball cooperatiu d'estes que teniu que estar ahí. No, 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 feu les tècniques simples. Jo estava més que sigui més defensora de les tècniques simples. Però és que és veritat, com a tècniques de transició funcionen, perquè no has de deixar de banda la inseguretat que te dona abandonar el llibre de text. I simplement com el xef de Capicatella, que és boníssim, diu, però ara, ara esta lectura la faig en lectura compartida. Ja estic introduint una tècnica simple. Ara els exercicis en foli giratori. I estic fent el mateix, no tinc que preparar més res, sinó que són estructures que jo tinc al cap, que en un moment donat les utilitzo en un moment que me va bé. I que un pic als alumnes les sabes, tu els dius, vinga, va, foli giratori, i ells sols fan el foli giratori. No? I a vegades veus un estall, aquí vam fer quatre que sí, que els dius foli giratori, i els mateixos ja saben què han de dir, no? A col·locar un metge saben que han d'anar ordenat d'una determinada manera, vull dir, no? M'explico, ara això sí, quan comences els has d'explicar què és un foli giratori, els has de visualitzar, els has d'explicar com molt ben explicat, perquè ells ho aprenguin, ho has de modelitzar, perquè si no ells no, clar, espontàniament no, no ho saben fer. Un pic han assumit i han après l'estructura i ells després la posen en joc. I a més, moltes vegades són molt exigents, quan la posen en joc, és a dir, que al respecte de l'ordre, al respecte dels tors, és a dir, que són molt exigents amb això, amb el funcionament de l'estructura. Vale, si vos pareix, ja com estic ja quasi fora de temps, alguna altra qüestió que anem a recuperar, perquè tot això que estem comentant ara tenim el taller, per a veure la pràctica. Sí, bueno, abans de que facin alguna pregunta, també he comentat que des del Twitter i des de la plataforma algú ha fet algunes preguntes. Sí, les voleu llegir? Ah, vale, vale, vale. A veure, de quina forma es pot portar a un grup classe a acceptar els grups? Ai, aquesta crec que ja l'heu formulada, no? Sí, sí, és la que he fet. Vale, vale, vale. Canvi d'horari, treball que fa el grup de Teresa... Ah, que així diu, el treball que fa el grup de Teresa està disponible a la xarxa on? Referències, a on ens podem documentar? Sí? Sí, hi ha la pàgina del CIFET, que de totes maneres, si entreu, hi poseu modular, hi ha de cooperatiu, però que està tot penjat, està tot compartit, és a dir, que tots els moments circulen lliures pel món. Veureu això, rodona per tot arreu, és a dir, que és universal. I el Vigo, el Moodle de la plataforma, no s'hi està, en la plataforma s'ho heu trobat. Sí, estem trobant. Sí, són penjats. Aquesta estan allà. I la pàgina del CIFET l'hem donat, també, sembla. I si no, el demaneu, Està super disponible, està molt compartit, I veureu versions i reversions, i la idea és aquesta, bé, Què consisteix la dinàmica 1-2-4? Que algú no li queda clar. Ara la veureu en els tallers, crec, no? Santi? Ara col·laboren en el taller, l'1, 2, 4, passada aquí, però un poquet. També es tracta de que en secundària, com en secundària, generalment... Ah, sí, però crec que això ho havia formulat també jo abans i s'han contestat. Ah, sí. I per ahir hi ha alguna altra? No, ja està. Ja? Manos a la obra. Ens veiem els tallers, Ens veiem, sí. Ens veiem a la casa.